De nou entrem en les seues cases, en este programa Xàtiva Cultural de la televisió comarcal, per a refrescar-los la memòria d'aixos successos, d'aixes històries passades, també per a descobrir-los de noves coses que desconeixen, però bueno, tot encaminat a distraure-los i a fer-los feliços, si puguem, en la medida de lo possible. I feliços fa a molta gent la invitada que tinguem avui al programa. Ella és Pili Cuenca Ortega, de professió florista, però té un don, i és que té gràcia per a curar. I avui, dins del programa Xàtiva Cultural, la cultura abarca de tot, entre altres coses, les llegendes, els costums, les tradicions, les coses ixes de poble que estan ahí, que no ens expliquem molt bé i que anem a intentar, a través d'aquest programa d'avui, apropar-nos un poc més a aquestes qüestions. Benvinguda, Pili Cuenca. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Tu eres professional de la floricultura, no? Soc florista ja fa més de 18 anys i, com tu has dit bé, curar de gràcia. Ara s'enterarà moltíssima gent que jo no solia dir-ho perquè si no en la tenda no me'n solen deixar, però sí que ve gent, la gent que ho sap sí que ve que li tiro una maneta. Curar de gràcia és perquè se naix en un don especial o s'adquireix en el pas del temps? Pues jo no ho sabia hasta que una vegada, jo era joveneta, se'm va aparèixer m'abuelo. I jo em vaig assustar, que no tens que assustar-te, perquè si t'assustes ja no baixen, però després vaig passar una mala època i una mala ratxa i va ser quan ahir me va aparèixer tot, va dir, tu tens que ho rebentes o no... I jo quan veig una persona ja sé de quin peu va, i això és com si digueren el que és la gràcia. Ja saps per on van caminar, n'hi ha persones que quan ve en energia negativa a la Pili se li pone muy mala hòstia. La meva germana sempre me diu, ja ha vingut algú carregaet. Què vols que li fem? Jo pense que molta gent creurà que els curanderos i les curanderes són persones molt majors, vestides de negre per allò de l'època i tal, i tu eres jove, eres una persona jove. Per tant, això no és cosa del passat, encara n'hi ha en l'actualitat molta gent. Recorda que en aquest mateix programa ha estat Pep Jimeno Botifarra, gran amic teu, perquè tu també cantes al Baes. També. I ell també sap curar de gràcia perquè li ho va transmetre sa abuela Otília. Anem a veure, aquestes coses tenen... El que és curar de gràcia és perquè s'ha dit en un moment, just que només se pot dir el dijous sant, i te ho has de memoritzar, no? Ni pots contar-ho, ni pots... Sí, jo te puc ensenyar com puc fer alguna cosa, però no te puc dir certament l'oració fins el dijous sant. Dijous sant, de 12 a 1. Només tens aquesta horeta. Jo, quan moltes vegades ho hem comentat, el que vulgui ensenyar-se, que vingui allà a la botiga, que jo us dic de 12 a 1, dijous sant. Però n'hi ha molta gent que creu que això entra en lo esotèric i en lo misteriós, i que són patranyes i que tal i que qual. Jo conec. Perquè lluita molt el tema del curanderisme en la ciència i en la medicina. Jo conec molta gent que no creia hasta que li ha passat en la seva pròpia pell, i quan li ha passat en la seva pròpia pell ha dit, ara sí que m'ho crec. Entonces, n'hi ha vegades que t'ha de passar perquè t'ho cregues. No sé... És una cosa... És que n'hi ha persona que no li... N'hi ha persona que no creu i no... Tot això és una... T'ha de passar. Jo a ma casa tenia una que era aixina, que això no, això sí, això no, i hasta que li ha passat a ella, i quan li va passar a ella va dir, Pili, ara m'ho crec. Per què? Perquè n'hi ha gent desesperada que pren medicina, que li fa cas al metge, evidentment que hi ha que fer-li cas. Al metge sempre li ha que fer-li cas. I prens allò que té recepta, ho traus de la farmàcia i passen els dies i tu no millores i al final d'inici de desespero busques solucions on siga i te'n vas a buscar a un curandero o és al revés, primer vas al curandero i després al metge? El metge no s'ha d'abandonar en ningú moment perquè ell és el que ha estudiat medicina i sap de què va la cosa. Persones com jo, l'únic que te puc dir és que jo sé trencar les angines, te les puc trencar, te puc llevar el mal de cap, et puc aliviar el mal de cap,
te puc aliviar una paraeta en el mocaoret. Per cert, jo avui no em trobem molt bé. Estaria bé que me... Pots? Vols? Pots el mocaor? Vols? Mira-lo. Pues claro que vull. Jo t'ho faig me dius si enseguida. estic enfitat. Se diu enfitament, això? Tindre una parada. Enfitat, parar. És que vaig Tota la anar vida he sentit de parar. boda ahir, justetament. Anda, pues I no veges com us vam estacar la gorra. Primer te tinc que prendre la mesura, tinc que prendre la mesura dels meus braços, ¿vale? Tira un cap arrere. Estíralo, estíralo. Agárralo de la banda de dalt, d'ahí. Això és un ritual. Tinc que estar callat. Tu pots parlar, però jo tinc que estar concentrat en el que tinc que fer. Agárramelo ben recte, perfa. Me l'has d'agarrar ahí. Ah, esta és la que me fique jo al melic. Més o O menys. en el punto donde la pancheta solga Fa la donar curva la de la curveta. felicitat. Res. Si estigueres enfitat la meva mà, haver arribat. I després al pas de les mesures, perquè són 3 vegades, no? 3 mesures la que faig jo, però després, hasta que no baixa, i d'ahí, hasta ahí puedo leer. Hasta que no baixa, no puc... Continuarem a sentaells. Vale. Ja m'has deixat més tranquil. Pues no tens millorat. empacho, no tens empacho. I això està acompanyat, este efecte que hem presentat nosaltres davant la pantalla, està acompanyat d'algo més, d'oracionetes, Una oració de fregues. sí, i unes coses que si arriba l'enfitament sí que se fan, però jo ho ha dit, no t'ho puc dir hasta dicha usant. No vull que me digues res, evidentment. Això m'ho va ensenyar m'abuelo el Belleso. O sigui, n'hi ha una part que és una oració i n'hi ha una altra part que són fregues o són alguna... Passa el malalta... Més signes. Perquè a de vegades he observat que la persona que està medint fa mala cara perquè està... Perquè ho arreplegues. Jo em poso mala després. Jo em poso mala. A lo millor estàs medint i en perdó agarres que te tires un eructe d'estos de los buenos. O n'hi ha vegades que jo quan és para d'aigua, en estiu sol ser més para d'aigua perquè se veu molta ulla. Pots que tindre una parada redona, pots tindre una parada per davant, una altra parada per darrere. És que depèn. Quan és per l'esquena, se medís de l'esquena o no? Se medís per davant. Jo medís per davant, per darrere. Normalment, quan sol donar davant, sol donar darrere. N'hi ha vegades que t'he donat davant, però darrere no. Però jo normalment, quan pega davant i pega darrere, la faig perquè hi ha vegades que estàs enredó. Després faig la frega del mal de panxeta, que hi ha vegades que el mal de panxeta també te ve per una insolació, que quan diuen, ai, és que estic... que els xiquets, jo tinc la veïna de dalt, de la Floris, que Pili, me pots mirar a veure si el xic té una insolació? I quan ve, enseguida el xiquet és molt listo. Me ve, me poso el cabet aixina, jo poso un got ple d'aigua i un torcamans, doblaet en 4, i li el poses així, i li el poses amunt. I quan veus que l'aigua bull, fins que deixa de bullir, i així jo li llevo al xiquet la insolació. Vols dir que tota la calor o tota la febre I a l'exterior... Quan la gent torna, perquè li se n'ha anat. Igual que les angines, jo les trenqué en el braç, en les meves oracions. A mi m'han trencat les angines una vegada en el braç fa molts anys i no m'ho creia i vaig tenir que creure. És el que tu has dit abans, no? I bueno, és que aquestes coses rosen la cosa demoníaca, no? No, perquè si te poses a pensar en l'acupuntura també té uns punts. I jo feia aquestes coses sense saber res d'acupuntura i quan me digueren una xicona que fa acupuntura diu, és que això és el punt per això. Jo dic, jo no ho sabia. I a mi qui m'ho ha ensenyat? O sigui que en el fons, o en principi i en el final, està tot basat en coneixements físics, o en aquest cas de l'esqueletatge humà i de la persona. I con la reflexologia, que te miren el peu i te poden tratar qualsevol enfermedad. Si és que tinguem coses a l'abast que no ens fa falta tampoc anar tant al metge per una simple tonteria. Anem a veure, al metge s'ha d'anar, però n'hi ha coses que si nosaltres puguem buscar-nos el remei i no quan ja veus 2 o 3 dies que dius, és que no m'he passat,
pues entonces ja busca una cosa més. Però n'hi ha remeis per la calentura, per la tos, pels mocs, n'hi ha remei per moltíssimes coses, n'hi ha plantes que se gasten per a tot això. No és necessari, a lo millor te fas tu el teu propi jarabe. I per això fa falta molts coneixements, en aquest cas, d'herboristeria, de botànica. De plantes medicinals. Que t'ha transmitit gent que ho sabia antes que tu. Mon pare me va ensenyar de la jolibarda. La jolibarda és una herba que no n'havem trobat perquè ara l'època no està en el seu esplendor, però és una, com avui dia el doctor Google te ho diu tot, però si la busques, que la mires bé, perquè així per tots els caminals en tenim. La jolibarda picaeta, per a cicatritzar i matar la carn viva, en 3 dies la tens. I no tens que estar, que me suma, que me supura, que no sé quantos, que no sé más, que vas al metge i dius, és que no me se cura, i estàs ahí, cura i cura i cura. Jo volia haver-ho provat amb mon pare, però me va saber un poc greu faltar-li a les infermeres, però jo li vaig dir a la infermera, si jo a mon pare li poso això, jo te dic que mon pare d'ací 3 dies i segur serà la té curar. I em va dir, pues prova-ho, però clar, ja se va posar tan malalt que no tenia temps jo d'eixir aunque ho tenim a l'abast de tots, ho tenim per tots els caminals, per les voreres dels rius, és que n'hi ha per tots els puestos. I tornant a l'origen de quan has començat l'entrevista, la transmissió d'aquestes oracions té que ser en un dia concret, no?, de l'any. Dijous Sant. El dijous Sant, no pots eixir-te'n d'ahir. Hi ha alguna hora determinada també? De 12 a 1. I no totes les persones després tenen la qualitat, la gràcia de poder... Perquè tu tens un familiar que ho ha intentat igual que tu i no ha hagut forma. La meva germana, no hi ha manera de que se li memoritze. Però com me tiene a mi, per què vol? Diuen que... Bueno, ja saps que la gent major ho conta tot així, la gent de poble sobretot, que hi ha moltíssims dels pobles on està a l'abast la televisió comarcal i mos estaran veient ara, segur que ho recorden, que si naixes en unes condicions determinades és més probable que tingues gràcia per a curar, com per exemple que plores en el ventre de ta mare antes de néixer. Estem acostumats a que el xiquet naix i una vegada està en l'exterior suposa que el canvi climàtic d'estar acomodat en el ventre de la mare, estar fora, es comença a esclatar, no?, quan li peguen les palmades i tal. Però si sents que ha plorat dins... La mare no ho ha de dir. La mare no ho ha de dir. Hi ha gent que dia, ahir aquesta criatura va tindre gràcia. Si la mare ho diu, s'entera gent de fora, la mare ho diu, no, és que no ho has de dir per que siga efectiu. És com els somnis, que diuen, ha tingut un mal somni, doncs no el contes, que si no te'l passarà de deberes. Normalment no se dia. Un tio abuelo meu, el germà de ma abuela, ell quan va néixer en la bolsa. En aquell entonces, aquella bolsa li la guardaren. I quan mon tio... Bolsa és la placenta. Sí, mon tio Refelet se'n va anar a la guerra, s'emportà la bolsa. I li van dir, si quan estigues en perill, tu posa-te-la, arrima't, posa-te-la en el melic i no el passarà res. I això ho he contat per ell i per ma abuela. Estigueren en el front i tirs per amunt, tirs per avall, i ell se va posar ahí i anaven matant i rematant a tots els que es manejaven i que veien. I ell en aquest moment va estar 3 dies mort. Es va quedar 3 dies mort. Es va recuperar a les 3 dies, però es va quedar 3 dies mort. No tenia... Ell diu que no... que estava mort, que va ressuscitar a les 3 dies i va ser gràcies a la bolsa. I jo ho dia, que aquesta bolsa a ell li havia salvat la vida. Bueno, és que són coses... És que, clar, esta qüestió que estem tratant avui en el programa té molt que veure en la fe. Ai, la si fe la gent no va m'enganyes. en fe cara al curandero de que va a curar-me, ja va dient, va a dir-me, va a fer-me oracioneta i no va a curar-me. Si vas tu ahí rumiant això, però si tens fe, m'imagino que això apoya molt. Jo també et dic una cosa, jo no me sent com a curandera, me sent com una persona que ajuda a la gent que no... En este món també hem vingut a ajudar. Si no ens ajudem uns a altres, malament anem. I el curandero que cobra, no te fies d'ell. Perquè moltes vegades m'han dit, a mi no me dones res. Perquè això és l'altre, no? Vosaltres no pareu la mà. Jo no cobre res.
A mi venen... remeiers o curanderos o Pues curanderes. jo alguna vegada li dic una cerveseta o un cafenet, això l'únic que... Però així per cachondeo. I no, jo no soc de parar la mà. No m'agrada... Jo, si me fera rica d'això, madre mía, entraria en el dòlar, però no. Ahí és la diferència entre la gent que ve a enganyar i la gent que vaig a de bona fe. Jo soc molt simple i molt llana. Jo en este món m'he mantingut ajudar-nos. I a banda de l'enfitament, de les paraes que se medicen en el mocador, com hem vist en la mostra que hem fet, quins altres remeis? Per exemple, curar berrugues és una altra de les coses que molta gent té gràcia per a fer-ho. Allí en el carrer Sant Cristòfol n'hi havia un home que sí que ell sí que però te les tenies que contar. No te'n deixes ni una, perquè quan te la deixes ja no... Però sempre pillava que no podia jo parlar en l'home per a que em diguera com les llevava. Este home, pensa que el tio Ramon i el tio Ramon te les llevarà. I jo sé que em ficava retama, però no recorde molt bé com les acaba de... I volia ensenyar-me, i al final el pobre home va entrar en l'Alzheimer, pobre, i no ja... N'hi ha diversos remeis també, que se parla d'ells, que un d'ells és passar la bava del caragol per damunt la berruga, deixar que se seque, i el caragol el tens que sacrificar-lo, penjar-lo, i quan seca el caragol, seca la berruga. Això és una de les solucions, no? Clar, avui vas a la medicina i en yodo te la crema i torna a eixir. El hipo dels bebès, en un cotonpelet ahí. El hipo dels xiquets xogotets. Posar un cotonet. I és més perillós del que pareix, perquè el hipo simplement és una contractura que li fa, una contracció que es fa el... Si estan veient i no saben veure perquè estan ensenyant-se a caminar per la vida, aire per dins... I quan menges molt a gust. Quan menges molt a gust també t'entra l'hipo. Mira, ja li ha entrat l'hipo. Mira que a gust està menjant seu. I allò del mal d'ull, perquè sobretot en els xiquets, perquè el mal d'ull existeix per majors, als adults i pels xiquets. Una pulsereta roja que te la posen i li facin tinga per almenys 3 nucs. Sempre impar. Això ja no sé explicar-te-ho, però sempre impar. 3, 5, 7. Anem sempre en les proporcions. 3, 5, 7. O 9. Després n'hi ha al braç un gotet d'aigua en un poquiu d'oli d'oliva i mulles el dité corazón, el d'este. Mulles i tenen que caure 3 gotes. S'enjunta o se separa? Si s'enjunta, estàs confitat. Si no s'enjunta, estàs bé. Si s'enjunten les 3 gotes, tens mal d'ull. Si s'estan separades, no tens mal d'ull. El mal d'ull, què és? L'enveja que pot tindre la gent? O el voler. Perquè ha hagut vegades que sense tu voler li has preparat el mal d'ull a la criatura de lo que el vols. És que los celos també, de l'amor a l'odio hi ha un passo. I els cels són més malalts del que ens pensem. I per cels, agarres la figuera de pala, que la figuera de pala avui en dia està, pobreta, en la cochinilla. Sí, li ha entrat un virus, com el Covid, però en vegetal. No, però és que és una espècie invasora, la cochinilla algodonosa, és una espècie invasora que simplement, en un tractament de sabó casero, o fairi, el que vulgui, és un sabó que porta, el sabó, la maritxa de sabors estan fets en oli. I aquesta enfermetat se n'aniria. Perquè el portar oli no deixa que la cochinilla s'apegui. Entonces, aquesta enfermetat no estaria. O sigui que rociant les paleres podria... Simplement en oli casero, en el sabó casero que se fa en sosa i oli. En ixe desfetet en una maquineta enruixant. La veritat que ens estem quedant sense paleres de figues de pala, per el terme. És que està com una espècie invasora, i al ser com una espècie invasora no la volen tractar. És com un tel blanc que s'apega ahí. Claro, és un bitxet que té unes patetes i se queda pegaet. Per això es diu cochinilla algodonosa.
Perquè pareix que siga cotonet. Les figues de pala tan boniques que molt mitjans, quan venia l'estiu, no? Però no les més que se'n raïn, que els falta por. El senyor Machero, Pepe el Machero, que se ficava enfront de la Font del Lleó, en Xàtiva, en fira i abans de fira, a vendre les seues figues de pala allí. Madre mía. En fi, què temps aquell, no? Què temps. I abundant més en el curanderisme d'altre tipus d'enfermetats, les trencaures, per exemple, de turmell, quan se gira he tingut un giro de peu, un tal. Això sí que és a base de fregues i d'envenar, no? Això és més ja un bon fisio i un bon osteòpata que te posa els ossos al puesto i te fa un bon massatge. Però, no obstant, en oli d'hipèrico, que l'hipèrico se replega la nit de Sant Joan, que és quan s'obri, això ho fan més en la part del coll. Tinc una companyera que és florista, que son pare ne fa d'oli de crema d'hipèrico. I és boníssim per a lo que són les torcedures i són els girons de turmell, de genoll, de munyica, de lo que siga. Són boníssimes. Per gent que és al·lèrgica al fred com jo, perquè jo l'altre dia vaig pegar un bac i em diuen, posa gel. No puc posar-me gel, ni tocar res que estiga fred, ni menjar res que estiga fred. És de veres. Pues entonces tens que posar-te algo que el done calentor. Jo vaig al revés del món. I entonces té que ser cremes que te puguen traure tot el que tens, tot el mal que n'hi ha dins. Igual que el trombocil, però aquestes són caseres, són fetes caseres. I curar els prunyons? Perquè ara tinguem calefacció i aire condicionat en casa, però quan no existia això, que existia la copeta aquella feta en carbó, en molinar, i en la taula camilla en els faldons aquells que es ficaven tots alrededor del foc, de la llar o tal, te calfaves per davant però per darrere tenies fred, no? Ara tot això està solucionat en l'aire condicionat, en les estufes modernes i tal. No n'hi ha tant, no n'hi ha tant. No n'hi ha tant de prinyó, però els prinyons estos dels dits dels peus, dels dits de les mans, degut a la frescor. En la farmàcia venen una crema que és per fer, com si diguem parafina, que te fas uns guants i tu tens que posar-te. Perquè això, a mi ja l'alcohòlic m'ho va dir divers, diu, sí, està clar este xicón que jo vaig a treballar en aquest tipus. I aquesta parafina te la poses, te fa com un guant, després posa't guants de cotó i posa't guants, els guants normals, per eixir al carrer. Tu creus que jo puc estar en tot això? Si a mi me diuen, posa guants per treballar, jo no puc treballar en guants. Jo faig coses molt xicutiues en les mans. Hi ha una dita que diu, gato con guantes no caza ratones. No. Pues això és igual per a treballar, no? Pues igual. I què me dius dels mussols de l'ull? I si agarrarem 3 pedretes i les posarem a la porta de casa. I el primer que li pega una patata que se ho emporti. Això és el que diu la tradició, no? La llegenda. Igual que n'hi ha dites també que les dones que no se pot anar menjat pel carrer. Si menges pel carrer el faràs lletjar. N'hi ha moltes dites d'estes de gent major que pues no. Ara per fer una analítica te diuen antes de fer l'analítica veu avui. Antes no podies veure ni podies res durant 8 hores i ara el món evoluciona i han d'evolucionar en companyia d'ell. I si no, el que no evolucioni és que darrere... Jo recordo més sistemes per llevar-se el mussol d'ull. Era una xina, una pedra xina o una clau. Jo conec el de la clau antiga que tenia que estar foradà i rovellar. Que jo dia, llavors tu, per què té que ser lo del forat? Pues te la passaves igual que un ouet d'una gallina, acabaet de pondre, que encara estiguera calentet, i aquesta calentoreta era bona passar-se-la per els ulls. I en el cas del ferro, de la clau, de les claus antigues, aquelles de pany gran, era degut al fred que acumulava el ferro i tu senties un alivi quan... O pense jo que podria ser també que tinguera que estar oxidat per l'òxido de la claueta, que podria ser que potser l'òxid tinguera alguna propietat que te curara, perquè potser n'hi ha coses que potser són per això. I no s'ha investigat en dir per què ho feien així? Doncs potser perquè
I l'òxid de la clau era el que li venia bé. Lo de la pedra xina, que te dic jo, aquestes pedres de riu, que els cantos, tant de rodar pel cauce del riu, pues, al final se fan redons, no? Te la passaves i la tiraves a pagarraere sense pensar qui l'agarrarà, no? El que l'agarrava s'enduia el teu mussol. Això és el que diuen. Són les llegendes, que és el que estem intentant tratar. Jo quan era menuda te llavaves els ulls en manzanilla i el cotó el tenies que tirar a la paret. I quan el cotó caiguera és quan se te curava el mussol. I a lo millor hi havia vegades que hi havia allí cotó. Se pegava a la paret i ahí estava pegat hasta que se secava. Hi havia vegades que el cotó estava ahí por los siglos de los siglos dient, madre mía, ya me curaré. Pues són les llegendes urbanes que diem que no... N'hi ha un refrán que diu, passó, bueno, els refrans sempre acompanyen totes aquestes històries, no? Diu, a tu te'l done, a tu te'l dice, el mussol. N'hi ha moltes. Perquè n'hi havia la creença, ja te dic, sempre basat en la superstició i en la llegenda, de que el mussol tenia que anar caminant per ahí de persona en persona. Per tant, si de tu se n'anava, li tocava un altre agarrar-lo. I el mussol simplement és un gra d'una pestanya que se t'infecta. Una inflamació puntual que se donava, no? Curació d'almorranes. Així anem a intentar repassar-ho tot. A veure, l'almorrana... L'almorrana que és tan dolenta i tan fastidiosa... L'almorrana lo millor és posar-te un guant, porque eso se sufre en silencio y nunca se dice, pero yo lo hago público y sí que tengo almorranas. Y quan no puc menjar res que tinga algo de picante, t'emportar algo de picante i ja m'ha almorranes fastidiat. se sofreixen en silenci. Això la gent no ho conta. En guants, i te poses un poquiu de cremeta, i la tens que clavar-te-la dins. Al ser terminacions venoses, al això inflamar-se, és quan produeix el dolor. Entonces, lo que tinc que intentar és rebaixar-ho. I com també ho pots rebaixar? El Bis Vaporú. Que el Bis Vaporú aprofita per a moltíssimes coses. I està fet d'herbes, d'eucalipto, de menta, d'alcafor, totes aquestes són herbes que al final se fan cremes, perquè el que és parafina. I tu però te n'has de posar un peliu, les dones, por lo menos les dones, perquè com després tenemos entre el periné i lo otro, para que no se'n vaya més arrere, perquè la frescoreta que dona és menina, apenes un peliu de Bis Vaporú en el ojete. Això calma barbaritats, però barbaritats. A les picaures dels mosquits, és que aprofita per moltes coses. Com tu bé coses. has dit, la majoria dels productes farmacèutics venen de les brosses, i les brosses estaven des del principi dels temps. Per això, abans de que eixiren les farmacèutiques, abans de queeixira la medicina moderna, la gent És un tractament que li han que fet. coneixia la utilitat de les brosses, de les herbes, pues triomfava. Són els bruixos estos en Àfrica, en les tribus, se feien els amos perquè eren els que dominaven la situació, no? Sí. Anem a veure. En tot aquest tipus que tenim així, que tenim un ampli repertori, n'hi ha algunes que quasi que totes les que tenim així les aprofitem. Totes, pràcticament totes. Qui no ha dit que no ha fet... A veure, en aquest cas, en la lavanda. La lavanda, el millor és perquè nosaltres no tinguem el poder per a poder-lo traure, els que tinguem planta. En les herboristeries venen una essència de lavanda que és un relajant bàrbaro. Quan el xiquet li costa de dormir, etc., li poses 2 o 3 gotetes d'essència de lavanda baix del coixí. No molt, perquè potser si és al·lèrgic l'olor li molesta. I en la lavanda és un relajant excel·lent. Després tenim el timonet. Mira com estic jo ara que estic en l'al·lèrgia en pleno apogeo. Pues el timonet, igual que l'orenga, mos el bullim un poquet. I a partir d'ahí mos fem unes gàrgares, netejarem la gola, ajuda a tirar mocs. Per a lo que és el constipat, t'ajuda a arrancar mocs, igual que la manzanilla és bona per la panxeta, etc. La manzanilla té una altra propietat, no?, per a l'ull. El switch netejant-lo en un cotó, en manzanilla d'infusió... Per a netejar-los, però és que
la pili té un problema. És que jo també tinc al·lèrgia a moltes coses. Jo n'hi ha vegades que d'herbes estes a mi me curarien. Hi ha que tindre en compte pel públic que mos estigui vegades que tot no és bo per tots. Jo n'hi ha vegades que al·lèrgies i tot això... Quan mos demanen... Ara canviem un poc de tema. Quan mos demanen alguna boda o algo i porten trigo o porten algo o volen regalar un remei, pensa en l'altra persona a la que li vas a regalar si té al·lèrgia al trigo, que és una gramínia. El blat. El blat. És que n'hi ha persona que és al·lèrgica a moltes coses i mos tinguem que parar un poquet a pensar, a veure, i si jo li regalen tot el carinyo del món i resulta que és al·lèrgic? Perquè n'hi ha persona que és al·lèrgica i els floristes siguem al·lèrgics quasi que tots. El florista que no tinga al·lèrgia... Plens de polen. Repassem. Que així n'hi ha... Bueno... Així tens unes quantes. Vam anar ahir a la serra i vam agarrar de tot. Esta, que està ja un poc panxeta. Això és herba lluïssa. Jo m'he fet infusions de herba lluïssa. Esta, boníssima. Per a després de dinar, facilita la digestió i es farà soltar algun que altre... Rot? Sí. Erupte, rot. Eructes. Així tens el fenoll. Tu t'has anat compte... El fenoll, una bona caragola en fenolls, que bo. Però és que ara te pares a pensar i en quin guisaet no poses ninguna de les herbes. Per què? Pues perquè cada una ajuda molt perquè el caragol és molt pesat. Per què se li posa el caragol? Perquè aquesta ajuda a la digestió. Quasi que totes ajuden a la digestió, unes més que altres, però és que el caragol és molt pesat. Pareix que siga una babeta, que estan durs, quan una vegada estan fetets estan durs els caragols. I després el fenoll dels anisets, que quan espiga fan anisets, i els anisets aquells pues, crec que serveixen per a l'anís, ¿no? De la família del fenoll, claro. Claro, de la família, perquè nosaltres també en floristeria n'hi ha un que se diu amimajos que se pareix que siga el fenoll, però no és el fenoll. I dius, ai, fa olor a fenoll, però no és el que és comestible. Este sí que és comestible, este és el de la serra. I este se gasta moltíssim té les propietats de que t'ajuda a la digestió perquè el caragol és molt... Si pegues una fartadeta de caragols, és molt indigesto, molt indigesto. Després el romeret, qui no va posar romeret en un pollastre per donar-li aroma i per donar-li el romeret, igual que el hinojo, ajuden a pixar, a que tirin. Diurètics, sí. se diuen. I n'hi ha moltes herbes que t'ajuden a soltar líquids. El llorer anem a deixar-lo per l'últim. El raïmer de pastor té, com aquell que diu, les mateixes propietats que l'aloe vera. Serveix per a fer cremes, ara està de moda l'aloe vera que es menja en el salar. Però... També se menja? Sí. Però acostumat a trobar-lo en el sabó, en el xampú aloe vera... Per les seues vitamines i les seues propietats que té. En el gel aloe vera i aloe vera per fer els Però una cosa, l'aloe vera, per a que siga bo, la fulla té que ser de les maures, té que tindre més de 5 anys. A partir de 5 anys és quan l'aloe vera és bo. Està, com si diguérem, mauret. Quan les agarres verdetes, que és el que t'ha passat a tu, que són xicotetes, solta una babeta grogueta. Quan està maur, no la solta. Jo el que tinc a casa, podria haver portat una fulla, però para que les fulles són aixina i me deixen tres dits de grosses. En Biscarta creix molt això en les marxes. És que això no para de treure fills, però si tens compte, és una mare que els fills es té baix en la seva copaeta. Això és perquè és una bona mare, és una bona planta. Es cria hora. Sí, però és que n'hi ha algunes altres que nosaltres li diguem, que és la de les cintes, que és la de la mala madre, que tira els fills fora. Quan una planta no tira els fills fora, i esta se'ls acobija perquè és una bona planta i té moltes propietats. És que tot això té un significat, és que tot, si te pares a mirar les coses, dius, per què és? El raïmer de pastor creix de normal en les teulades. Però te vas allà al Puig, i allà en el Puig n'hi ha barbaritats, perquè es crien a sombra. Com diu, tu que eres cantaora, quan diu, què coses més fines que cria el Senyor per dar-les? Les teulades o les muntanyes, de raïm de pastor. Sí, sí. I el raïm de pastor té la propietat que és el mateix que l'aloe vera, però
Nosaltres també la venen com a planta crassa, però és una altra, és el sedum, que esto és família del sedum, i el pots, és la propietat de que el pots fer en samorra. Sí. I al fer-ho en samorra, en fulletes de... Que la samorra és bona fer-la en la sarjoliva, que la sarjoliva també és bona per als mocs. Igual que la pebrella. La pebrella, la sarjoliva, és que ho fem tot en herbes, siguem bruixos des de fa molts anys. En rames en fulletes de garrofer, olivera i canya. Alguna fulla de canya. Quan se fa samorra s'ha de posar fulla de canya. L'amargor que té la fulla de canya fa que no se faça malbé algunes vegades no s'ha adobat olives, s'han fet planetes. Sí. És que la fulla de canya, l'amargorissa que té, espera que es queden dures. No es faça planetes, que tot en esta vida té un per què. Claro, i és saber la tècnica, escoltar els majors, que són els que... Jo, gràcies a m'abuelo i mon pare, són els que... I la retama, que jo, quan vaig anar a collir ixa ahir, me vaig veure que tenia les rames més altes, tenien uns nucs allí, dic així, s'ha entretingut algú fent nucs? Això és per les berrugues. Això és per les berrugues. Perquè ara m'està vinguent a mi al cap. El seu Molina, d'allí del carrer, mos ho dia. Fer-li tantes berrugues tingues, fer-li de nucs. Ah, pues, uno que estiga sortida de berrugues, agarra la pobra mata aquella i la deixa feta pols. Fer-li de nucs, que costa, perquè la madera de la retama és... Sí, per això te dic jo que eren les rames més altes les que tenien les lligasses. Després tens ahí el petorret, petorret de xicoteta, mon pare mos ensenya a dir petorrets. Per això és el brezo. És petorret perquè si el cremes fa pac. El tires al foc. En teoria és un brezo, una calluna, o ara que ara és una planteta que està de moda, però és... Si la gent ho vegerà en la serra, que hi ha vegades que dius, és que perquè no me lo mateix veureu en una planta ornamental que veureu en la serra. En la serra tu la veus i dius, ai, no li fas ni cas. I sin embargo, la veus una maceteta bonica, criant invernadero, i dius, mira, esto és més bonico. I n'hi ha vegades que tenim en les serres, però això sí, per l'amor de Déu, jo demano molt de respecte quan vaig anar a la serra. Molt de respecte, perquè s'ha d'anar en una estisoreta i tallar el que te faça falta. No tocar les arrels. Les arrels no s'han de tocar gens. I hi ha gent que va a la serra i pareix que és pitjor que els jabalís. Funcionara en un rotovato. Jo he anat a fer rovellons o a fer pebrassos, que ja fa temps que enguany no he anat encara. Però jo soc molt respetuosa, no? A mi no m'agrada... perquè m'ho han inculcat de xicoteta, n'hi ha que respetar la naturalesa, si no la respetem a ella, no mos respetarà. I ara perquè ja s'ha inventat i ja estan utilitzant per als belems la molsa artificial, però també s'anava i s'arrasava. Anem a veure, continua havent musgo natural, Continua havent musgo natural, però l'has de comprar, en aquest cas nosaltres les floristeries en venem. Però igual te ve de Finlàndia o te ve igual que el pi que compre que se compra per Nadal. Ve tot allà del nord de Finlàndia, de Noruega i coses d'estes. I el musgo se continua, però ben caixeta, igual que l'acebo. El acebo no se pot... Nosaltres, per poder-lo vendre en la floristeria, necessitem un permís. Nosaltres, cada vegada que comprem l'acebo, tenim el paper d'un... Sí, no, l'ecologisme, ja heu vist, estos dies precisament s'ha celebrat l'encontre internacional propiciat per la ONU per veure si parem un poc el deteriorament del planeta, però no n'hi ha forma, Pues mira, jo t'he portat una coseta que això, de normal, se sol vendre en bolseta. Però és una cosa que nosaltres fem a la botiga i pensé que és una manera de reciclar. Perquè antes ven la bolseta, l'econòmic ven la bolseta, que el que no vol gastar-se molt ve la bolseta, i nosaltres preparem això. És un cono de muérdago, el muérdago de la suerte. Es una manera de poder... Ahora mos tens que contar lo del muérdago, perquè en estos días pasa algo en el muérdago de l'any passat, ¿no? El dia 13, que és el dia de Santa Llúcia, es crema el vell. I si vols cremar algo, pues tens que donar... ¿Algo de la teva vida o de què? Lo que t'ha passat durant l'any, algo roïn, algo que no vulguis que... que entronca... Agarres i normalment hi ha gent que m'ho posa en un paperet i ho niga ahí, perquè nosaltres
esto es lo que cremarem de l'any passat, el que ho té de l'any passat. I el cono se guarda per a l'any vinent. Entonces és una manera que avui he vist a Toni Mollà i m'ha dit, pues és perfecte, Pili, perquè això és el reciclatge. Dic, claro, i nosaltres posem la canela, que és la que dona molt bona sort. O sigui que està tot ple de simbolisme i Efectivament. obsequi, digamos, se pot obsequiar a les persones. Es que s'ha de regalar. S'ha de regalar. Según la tradición, el muérdago se debe regalar y colgar en casa cerca de la puerta de entrada para que toda la familia tenga salud y buena suerte. Al año siguiente hay que quemarlo el día de Santa Lucía, el 13 de diciembre. Menos mal que en la tarjeteta esta, yo antes, les de antes no posaba, pero este es de ahora sí. Y debe ser sustituido por otro nuevo. Dice también la tradición que la pareja que se dé un beso bajo una rama de muérdago tendrá felicidad asegurada para toda la vida. Però això s'ha de regalar, ja veus que diguem, ai, quina llegenda. I qui li regala? Possiblement molt desconeguda per a molta de la gent que ens està veient en aquests moments, no? A mi, per exemple, m'ha sorprès esta tradició o llegenda o costum. Nosaltres ja fa temps que venim fent-ho i donem l'oportunitat perquè el dia 13 el cremem nosaltres a la porta de la botiga. A poquet jo me preparo els meus poals. Sí, que veig jo que té prou predicament, perquè l'any passat crec que ho vas penjar en les xarxes socials. O alguna amiga mos grava en directe. I la gent s'acostava allí a la foguera aquella que vas muntar a la porta de l'establiment. I jo ja m'ho faig perquè se me quede tot ben col·locaet i així no puga passar absolutament res ni molestem a ningú tampoc. El molestem és el que vol passar la cera perquè està ple. O sigui, durant tot l'any se mantindria el muérdago, a l'any següent se cremaria. Això me ve a mi a la memòria altres aspectes. Per exemple... En Nochevieja n'hi ha gent que també crema. En la processó del diumenge de Rams, n'hi ha qui en rama d'olivera, n'hi ha qui en palma, palma d'estes normalment d'Elx, palma blanca, i a l'acabar la processó, aquesta palma se penja en el balcó o antigament també darrere la porta de casa. Per a protegir. Se deixava secar tot l'any. Però també té una connotació de llegenda, això. Per a protegir. Això és una protecció. Anem a veure, en les pel·lícules que havem vist d'estes de teologia religiosa, veus que quan fiquen la sang del corder en les portes per a que no passarà el que... Té aquest tipus de simbologia, és una protecció per a que no entren les malalties, però la fem en muntanyes. Si tu creus que si poses la palmeta i te va anar bé, t'anirà bé. Jo, Tots Sants, mos té que eixir tot de meravella, mos té que eixir tot de meravella. Bueno, hem tingut un tropezó, però la campanya mos ha eixit. Però és que tens que estar tu positiva. Si tu ja vas negatiu... Arrastres. Ja veuràs, tu con les hueles que diuen baixa d'ahí que cauràs, i al final caïes. Evidentment. Pues no, si hi ha que ser positius, que me té que eixir bé, i me té que eixir bé. Pues tornant al tema de la rama de palmera que se secava al pas del temps en el balcó allí penjat o darrere la porta, quan venia una tronada també n'hi havia el costum d'agarrar un trosset d'aquelles fulletes de palmera seques i tirar-les al foc quan teníem la llar com a solució per a calfar en casa i per a fer la perolà i la olla, no? Però no com avui que està la vitroceràmica. Ara avui en dia, conforme està la vida, ni tinguem a llar tots en casa. Estic parlant de tiempo. No se pot cremar. I antes no hi havia els paragalls que n'hi ha ara. Ara n'hi ha més que abans. No, és que la vida va evolucionando. I tinc que anar evolucionant en ella, però n'hi ha costums i tradicions que això no se pot perdre. Perquè esto de les oracions i això de les herbes estes, no... Per molts... El que tenim que fer és passar-ho a altra gent perquè continuï, perquè això és de boca a boca. No pot estar registrat en ningú puesto. No és que tens que tindre-ho registrat, és en la ment. Mira, ahí se mos ha quedat la cabeza d'aig per comentar les propietats dels aigs secs. I tant el sec com el tendre. L'aig té, igual que el llorer, tornem a les herbetes,
L'all té moltíssimes propietats. És l'antibiòtic natural més bo i més sa que pugues trobar. L'herpes labial. Agarres la denteta d'all, la partisses per el mig, però sempre l'all morat, que no te vendan la burra, perquè això jo sí que en això el meu marit és l'experta, però estan venent molt d'all xino, violeta, com a morat, i no és all morat. L'all que té la propietat bona és el morat. No deixen de ser alls, perquè tots són alls, però cada un té una forçor, té una més sofre, més sucre. El morat és l'autèntic, és l'espanyol d'ací, que és el canyero, que en dos allets fas un alioli que pica. Doncs l'allet partit per la meitat, si estiguera ja brotat el verdet de dins, s'ha de llevar. Si no, el partisses i te'l poses en la pupa. Tens que ser valiente, però valiente de cou, però con dos... Todo lo que cou cura, dia ma mare. Pues això, per això està sana la criatura. I aguantar-lo. I jo te dic que en 3 o 4 dies... Foro l'herpes, I a la pupa. el meu marit no li va tornar a eixir. Ara va ser un valiente, perquè jo ho vaig provar una vegada i vaig dir, ostres, pica, però pica. Després, l'all, el tenim, el pots tindre en sec, però el millor és si busques l'all moraet. Tens alguna planta en pulgó en casa, no tens remei. Planta-li 3 o 4 allets en la maceta i Se carrega el pulbó. se carrega el pulgó. L'all és un dels aliments que no té moltes malalties. L'únic que li pot afectar és un hongo i unes bactèries, però que són inofensives per nosaltres. Però és l'únic perquè ell ni pulgó, ni aranyueles, ni coses d'estes, que són plagues que solen poder tindre en casa, li afecten a l'all. És que és muy fuerte, muy fuerte. Tu poses els dientetes d'all en les plantes, a millor en els roserets. Ara que ve febrer, març, que es comença a brotar tot i comença la naturalesa a moure, poses els allets i te carregues el pulgó. El pulgó no... I a banda, el temps per a... Tu no has sentit això de que qui se menja un allet en dijú sempre està fort? No sé, però una de les propietats de l'all és que evita trombosis en les venes de la sang i, en fi, té moltes propietats. Antibacterià, tu ho has dit, etcètera. Té una sèrie de propietats. Ja veus una cosa tan insignificant que tinguem en casa i fem l'olioli o jo no he provat, però ho he de provar. En alguna ferideta fer-lo picaet, igual que la xolibarda, picar-lo i fer una cataplasma. Que en la xolibarda ja saps tu que això és meravellosa. És meravellosa, que no ho vam acabar de comentar antes. I del llorer que me contes, perquè està el llorer normal i el llorer bord. N'hi ha, sembla que 2 classes de llorer, n'hi ha un que és més aromàtic que l'altre. El bord serà perquè és un rebrotí del bo. És com els tarongers que tenen el peu... Sí, bueno, ja se sap que al voltant li creixen moltíssims. Però el llorer és molt bo. Si algú te regala un poquet de llorer, 1 o 2 fulletes. Regalar simplement és donar-le. Com quan jo l'agarrarà així i te diguera: Tim Pepe, això t'ho regali jo per tu. T'ho claves en la cartera. Salut i fortuna. O sigui, si portares un dècim de loteria de Nadal. Però perenne. No te faltarà mai els diners en la cartera. Ja premiat davant demà. Anem a veure. Mira que la fe mou muntanyes, En aquella època els romans, quan tu no era la Victòria, que li regalaven? No li regalaven una copa d'or ni res, simplement li regalaven una corona de llorer. Vaja que sí. I el llorer significa això, Victòria. També és un... Triomfar. Sí. Tu n'ha compte que tots els menjars que són així pesats de digestió porten llorer. Les lentilles, que són molt pesades, perquè no mos sentem mal, el llorer. Els guisats estos així
des que feien antes, des que feien les abueles, que la gent jove d'ara no té ganes de cuinar. Sòlids, A mi m'agraden és que estàs 3 i 4 hores Res així de al putxeret. cocina eclèctica d'esta d'ara, que tot és ceràmica en el plat i no trobes ahí el condumio. A això li donava molta ràbia a mon pare. Vull dir, te ponen más plato que comida. I és de veres. En aquella època, i estos homes que eren d'un plat contundent, però és que ara te posen 40 plats aixina en poquiu, però tens 40. I antes estàvem acostumbrats a un plat i després el postre. Pues les herbes, quasi que totes. Però esta, si te la regalen i damunt en un trociu de canela te ho poses en la cartera, no te faran falta mai els diners. Sempre tindràs algun xavet. Tira, vaig a ficar-me la fulla a la cartera. O sigui, de veres. Així com quan tens algú que vols que se'n vagi perquè ha vingut una visita a pesar i vols que se'n vagi, posa la granera cul amunt. Ho has fet alguna vegada? No. Lo que s'agrana, ho poses amunt. Tarda no res en anar-se'n d'aquesta visita que dius que no se'n va. No se'n va ni a tirs. Bueno, el Jolibert, el Juliverde. El Jolibert és com la ruda, La broma aquella, no? Diu, com se diu... Com se diu en valencià perejil? No, en castellà, això, sí. Diu Juliverde. Bueno, bromes a banda. El Jolibert té també una sèrie de propietats, a part de que se li fica als plats per a donar-li també un sabor Però dona especial. compte que se posa molt poquet. Que n'hi ha una llegenda, no? És de veres. Que el Jolibert és venenós perquè té taninos. El Jolibert l'has de posar molt poquiu, perquè també li passa com a la ruda, és un abortiu. Sí, però facilita la digestió entre les propietats que té. Serà per això que tu dius, en poqueta quantitat. Però té que ser poqueta quantitat, no pots fer-te... Igual que la ruda, és que fan sangrar. Si menges massa fan sangrar, per això és abortiva la ruda. Provoca el sangrat. Entonces el Jolibert sempre ens han dit que ojito quan estaves en la regla perquè no tirar molt. És que les llegendes aquestes de les dones d'antes... Pues el Jolibert bullit en aigua sembla ser que és depuratiu i ajuda... Però no han d'abusar, igual que de les altres, tampoc s'ha d'abusar. Ajuda a això, anar lleugeret i tal. N'hi ha moltes... Has nomenat el mal de femella, o sigui, la regla. N'hi havia moltes llegendes al voltant de la regla, no? Quan una persona estava en la regla... Ho havia parit. No se podia anar a la peluqueria. No se podia una llevar, que ja me diràs tu a mi, la higiene que n'hi ha ara, que te mos diuen tot el que quan pareixes a la dutxa. Ni te podies llevar, ni te podies... I no puges a la figuera que la secaràs. I no vagis així que anar al cementeri també estava prohibit, que no podies quan estaves en la regla. I és que les dones eren bitxos raros. I no. De tot això és... Sí, n'hi havia una molt estranya que era que si se veia una dona recolzar-se en un tronc d'un arbre, li diuen, fora d'ahí enseguida que me vas a secar el arbre. Claro, o pujaves a una figuera. Una vegada me va pasar, mon pare, ¿estás con el cuento? Sí, pues ya me has jodido. ¿Por qué? Porque ya verás tú cómo se seca. Y se va a secar el arbre. Però era perquè el arbre estava malalt també. Ja era vellet, entonces... I quan volia secar algo, lo millor és que no vull dir-ho en l'antena perquè és que... Bé, pues, Pili, moltes gràcies. Hem arribat al final del programa. Podríem estar així hores i hores més contant perquè brosses n'hi ha per donar i vendre i totes en alguna propietat curativa. I coses amagades, s'han quedat algunes coses ahí en el caixó. Claro, i la quantitat de llegendes i de tradicions i costums que té el poble valencià és increïble. I n'hi ha algunes que se saben i altres que estan amagades. Jo crec que ja arriba un moment que estem en el segle XXI, que s'ha de saber. Hi ha coses que s'han de saber, que n'hi ha molta robustesa. Ara, en el temps de la maquineta electrònica, que com tu has dit en un moment de l'entrevista, agarres a Google i això te ho diu tot, però clar, aquestes coses tan amagades no les saben tant. Hem intentat en aquest programa traure-les a col·lació i agrair-li molt a Pili la seva presència així en la televisió comarcal.
Gràcies a Esperem, vosaltres. si alguna altra vegada puguem comptar en tu, Quan seguirem vulgueu. escarbant en tot això amagaet, però que a la gent, pues, jo crec que ho hauran passat bé, sentim-ho, no? Jo crec que alguna doneta major i alguna home diran pues això sí que és de veres, això sí que... Efectivament, i sobretot en els nombrosos pobles que composen la zona de cobertura de la televisió comarcal. Són un fum de muntanya, en la Vall d'Albaida, en la Safor, per tot arreu, no? O la Canal de Navarrés també, i la pròpia Costera. En fi, moltes gràcies per la seva atenció en este programa i els emplacem perquè ens tornen a enxufar la televisió i entrar en les seues cases en un pròxim programa de Xàtiva Cultural.